Ens agrades, Benicarló. Ens agrades amb els teus carrers plens de vida, amb soroll, moviment i gent al teu casc antic. Ens agrades conscienciada i ecològica, crítica, participativa i associativa. Ens agrades en moviment, esportiva, accessible, vital, compromesa amb la terra i amb el futur. I com ens agrades, Benicarló, amb els camps plens de carxofes a l'hivern i l'olor a taronger florit a la primavera. Ens agrada la nostra mar, l'entrada a les barques a la tarda, el peix fresc al mercat. Quin tresor tenim, Benicarló? Volem assegurar el teu benestar i la teua salut. Volem garantir la igualtat d'oportunitats, perquè, Benicarló, volem que la teua riquesa siga la de totes i tots. Ens agrades tolerant, inclusiva, feminista, perquè el projecte de ciutat que treballem és per a totes les persones i de les persones. Ens agrada el que som, el que hem sigut i el que serem. Les nostres lletres, la nostra llengua, la música, les danses, el teatre, són el nostre vincle, la nostra identitat i allò que ens fa sentir dia a dia un poble. Hem fet camí, Benicarló, però anem a fer molt més. Volem que es captives al màxim. El canvi continua i nosaltres som el motor d'eixe canvi. Tens el nostre compromís, Benicarló.